2, 1... Són el grup de cobra... Així molaria començar un dia. Què està passant? Temps de festes, de platja, o si volen, de piscina, o del que els vingui de gust. Al tocar-me la xapa m'he tocat el micro, s'ha ressentit. Fins aquí el futbol, s'ha... Meva... Sona que te cagues, hi ha un Dolby Surround. Ara anem al truc de màgia que farem amb en Joan Reig. I ara és quan entro jo. Escolta una cosa. La temporada de futbol. Em diuen Or... Espera, perdó. Ah, és que no, com és nova, no es rejava. Altres previsions, ja bé. Què vol dir? Què vol dir l'Ifor de Jiménez Lozano? Dit això, Joan, ja tenim aquí en Roger Conesa. No hi havia el disco aquí, Com el disco? El disco que hi havia aquí. Aquí el tinc aquí. No, torna a començar. Perdó, joder. Ja havia dit Peter Schiffer, tio. S'ha estrenat una nova maqueta de 24.000 metres quadrats, és el que abarca la conca del riu Francolí. Comenceu. Hola. Jo ja entraré, jo ja enganxaré. Que petita es veu la pantalla, senyor! Després de la publicitat, descubrimos cómo ha quedado la ungla de l'Antònia. Sergi, que et recorden aquests paisatges? El panorama del Nàstic. I amb l'energia. I amb l'energia. El desert, un desert que et transporta, no el panorama del Nàstic en aquest cas. T'ho pregunto, jo respon. La temporada. Hola, fuego en el plató. És que diu el rompeteles. No, clar, és que sento la ballonca, ara esteu començant. Igualment posa'm el temps, tio. Sí, no? Ho tens, eh? Sí, podem. Doncs sí, senyors, el pianista que estàveu veient és una primera espasa. És Alexander Melnikov, justament. Melnikov. Tornem a començar. Ai, perdó. Fer entender lo que és la obra social des de molt pequeny. Oi, va! Quins han estat els reals efectes de l'article 155... A bombe! Sento reo. Perfecte, no. Doncs en parlarem en aquest Saló de Plens. Serà d'aquí unes... Així és com hem volgut començar l'auditori d'aquesta setmana, eh? Perdó, tornem-hi. A Balan Bomba. Apa, cap a... Apa, tio. Pafos, aquest no és el DDR. Gràcies a vosaltres. Doncs el festival Tarraco Viva, doncs que... Pues todo muy bien. Todo genial. Joder, que m'he perdido. Ui, jo pujo les escales, Gràcies per ser capaç de dir tantes mentides en una sola frase. Hòstia, estoy muy espeso. Enrique Martín recupera... Gràcies i cedeixo la paraula al president de la Diputació, el senyor Bonet. El senyor Poblet, és que estava mirant, Maria Bonet, perdó. Esperem que demà a les dues la Roser Marquès ho pugui explicar al Notícies 12, o tu mateix, no? Al migdia? Segurament. O tu mateix, sí. Que li toca al Xavier Lozano. Clar, això és allò que li has de donar el copet pel cul. Hoy lo llevo estudiado. Es que l'último dia va ser caòtic. Se'ns ha acabat el temps, moment de fer previsió de cara a la setmana vinent. Xavier, què ens espera? És que si no respiro, moro, tia! És que fas com un porquet! Joder. Vosaltres heu sigut fantàstics, però es veu que la realització de càmeres no ha anat bé. Ui, perdó. Perdó. Doncs així acabem aquesta setmana, aquest Saló de Plens. De cara a la setmana vinent, en Xavier, què tenim? I ja ho vegeu, jo ja... Aquests potser no em costaran tant. Que us presentem el Moisés Peñalver. Si teniu ganes de que vinguem a cuinar... Si teniu... No, perdó. Fuego! Qui posa els programes a la tele? No. Aquesta problemàtica és la que ens aporta aquest primer vídeo d'aquest Saló d'Esplè. Hòstia! Mira que bonic. Lozano, estate quieto! Plomter, que diria el Frianté, el Proter.
Venga, 60. Si yo estoy aquí va a hacer una telemaratón, si quieres. No, perquè clar, és que no podeu fer aquests comentaris. És el Pazos. D'olis, acrílic i pastel de l'Associació Cultural Recreativa de Sant Pere i Sant Pau. I així és com hem volgut començar l'auditori. Merda. És tu el que pones els programes en la tele, amiga, explica't. No ens sentirem avui. L'any que ve hi haurà dues presentadores. Sí, per dir res. Són les obres de l'exposició col·lectiva. No has acabat l'informe del Xavier Lozano? Ai, no he acabat amb en Xavier Lozano, és veritat. Ah. Doncs amb aquesta recuperació del camí de Ronda de Sal. Aquest és Saló de Plens de cara a la setmana. Clar, és que diu, què tenim? I em fa així, saps? Moment ja per fer previsions. De cara a la setmana vinent, jo... És risoteràpia. És que mira'm abans. Però no te miro abans perquè te descollones. Clar, no cal que posi les sabates que no surten. Ella es fot les sabates. Perquè així em fa la cadera més recta. Bueno, que es nota molt si fa així. Bueno, va, és igual, tu, què farem? Tu, és més alt ella, ja està. Au, què? Ara ho dèiem així a micro tancat fora de càmeres, si fa un mes i mig o dos que van venir a presentar-nos aleshores la maqueta. Un parell d'anys. Un parell d'anys. Un parell d'anys, eh? Sí. Que jo. Ha passat ràpid, però no tant. Ara encallat, és polvo. O sigui, si em poso talons, també la cadera em sortirà millor a mi. Clar, surt de recta. Posaré talons. Posaré talons a tot allò. Quin número tenen gastes, tu, de sabata? Un 7. Ui, no m'hi ha. De princesa. Sí, a la teva època la gent era més baixa. Anem, que si no no acabarem, va. En aquests 4 mesos l'hem petat, l'hem hospital. Però bueno, ara ja podem dir allò que qui s'avorreixi serà perquè voldrà.